Melitina Staniuta. És la segona de la general. Melitina Staniuta, segona classificada. Ho té difícil, però, evidentment, per accedir a la primera plaça. De llarg domina aquesta competició la russa Eugènia Kanaeva. Com ha estat amb les masses? Bé, ha estat molt bé. El que passa és que ha tingut una caiguda important de mig punt, perquè ha tardat a recuperar la massa. Al final també gairebé ho perd. Ha hagut de fer un o dos passets al final per agafar la massa, si no crec que també li hagués caigut. I les jutges això ho han vist segur. És molt correcte. Però jo crec que dels aparells que ha fet, aquest potser és el que està més fluixeta, o el que se li han vist més errors. Aquí veiem un llançament fora del camp visual durant un equilibri. I aquí és el final, que ha hagut de fer un o dos passets per recuperar.